Bon dia, benvolguts oients de l'Espurnes. La crisi que han provocat els especuladors, sobretot els especuladors americans, no ho oblidem, té conseqüències que s'estenen més enllà de l'economia més senzilla dels ciutadans. Potser us relliscarà tot això si no podeu arribar a final de mes, però tot el que està passant a la cuina dels pactes polítics va més enllà de les nostres vides particulars i tard o d'hora ens afectarà col·lectivament. Una de les receptes que ara mateix som cuina és un plat típic de la gastronomia anglesa, l'euroscepticisme. Dilluns passat, al Parlament britànic es varen tornar a qüestionar per enèsima vegada les bases de la construcció europea, que ara mateix són tan precàries que depenen de la voluntat de 4 o 5 bancs, no tots ells europeus, i també de l'estabilitat de l'euro. L'euroscepticisme no és cosa nova. No creure en Europa és molt propi d'algunes societats europees, generalment les millor consolidades perquè precisament han pogut treure profit de la seva posició central a Europa. Parlo d'alguns països perifèrics, com ara els escandinaus, la Gran Bretanya i d'altres, com Suïssa, que fa segles que viu al marge del món perquè és el dipositari dels diners dels qui viuen al marge superior del món. Però ara voldria centrar-me en els britànics i la seva obsessió euroscèptica. Suposo que gairebé tothom pensa el mateix, que Anglaterra és un dels principals elements de la construcció històrica d'Europa. El seu règim parlamentari va encetar moltes de les reformes polítiques que s'han fet al continent des de la Revolució Francesa, que es va inspirar moltíssim en el parlamentarisme anglès, tot i no poder copiar-lo del tot perquè les coses es van radicalitzar i els plans dels moderats varen ser superats pels impulsos radicals i populars. Bé, des d'aleshores, a finals del segle XVIII, l'escepticisme plana sobre els caps emboirats dels anglesos. I dilluns passat, David Cameron, el seu primer ministre, va haver d'enfrontar-se als seus propis companys del Partit Conservador per l'onada euroscèptica que els ha agafat de ple. Suposo que els britànics han vist confirmades les seves expectatives davant l'Europa continental i agraeixen als seus anteriors governants que no els haguessin ficat dintre de la zona euro. Si l'euro també fos britànic, avui els britànics se'n sortirien. Han estat molt llestos, no tenen l'euro, però pots anar a Londres i pagar amb euros, cap problema pel turisme. Doncs bé, el David Cameron va haver de reprendre els seus companys perquè volien fugir d'Europa. Bé, no sé de quina part d'Europa poden fugir si gairebé no hi són en cap, només són veïns. Per això en Cameron els demanava que fossin bons veïns i els va dir: si la casa del veí està en flames, els bons veïns ajuden a apagar els focs per evitar que s'estenguin a la nostra. En altres paraules, que encara és aviat per fugir corrents. En aquest argument trobo 3 elements molt interessants. Primer, la sensació que poden tenir els anglesos que la resta d'Europa està sota l'amenaça d'un incendi. Segon, la qüestió de quin paper han de tenir els bons veïns. I tercer, la necessitat de protegir-se de l'incendi tan proper. No es tracta de cap reacció foragitada. Qualsevol de nosaltres sentiria quelcom semblant a l'impuls de sentir corrents. Però tot això em crida l'atenció perquè jo ja havia vist aquesta reacció dels anglesos en altres moments de la seva història, davant el fet de tenir a l'altre costat del canal de la Mànega un incendi declarat. M'ha sorprès perquè en David Cameron ha fet servir un argument que l'any 1791 va pronunciar un altre britànic, també conservador, dit Edmund Burke, davant de circumstàncies molt més semblants a un incendi, perquè a França hi havia esclatat la revolució. M'ha sorprès perquè en Cameron ha capgirat aquesta línia d'euroscepticisme tan típica dels conservadors. Burke va dir que si veus cremar la casa del veí, fora bo que comencis a llençar aigua a la teva per evitar el contagi del foc. I en aquesta sentència es defineix l'euroscepticisme anglès tradicional. Res d'ajudar al veí continental, que cremi a l'infern, no haver-se embolicat en aventures sense futur. Així que la reacció d'en Cameron, contrària a la línia tradicional conservadora, ha de ser benvinguda. Ja és un gran esforç distanciar-se d'un dels pares del Partit Conservador, s'ha de reconèixer.
En Björk és gairebé la Bíblia dels conservadors, juntament amb les memòries de la Thatcher. És el seu vademecum polític. Björk és un pensador sofisticat, tot i que un pèl sentenciós. I Cameron amb això ha estat tot un revolucionari. La pregunta ara és per on aniran els trets si l'incendi no es controla a temps. Bon dia i bona sort.